Què està passant a la nostra escola? Estic molt cansada dels 9A. Estudiants com nosaltres hauríem d'estar aquí. Hem d'inventar-nos alguna cosa. 69, 70... Vinga, Art! Sí, 71, ara és el teu torn. Mireu, aquests nois caminen com pallassos. Hem de fer alguna cosa amb aquests Kens. Totes les noies els miren. Bé, tenim temps. Els hem de guanyar. És clar, no poden estudiar aquí. Barbie Júlia, per què t'has menjat els meus cereals roses? És que són tan bons, Barbie Diana. I a mi m'encanten els rotllets roses fornejats. Mireu què hi ha aquí. Oh, no, crec que volen baralla amb nosaltres. Anem a moure'ns ràpid. Estic segura de que ens estaven esperant. Escolteu, vosaltres, 10G, no us fiqueu amb nosaltres. Som les noies Barbies. Som les líders aquí. Barbie, va, anem. Sí, millor no parlar amb elles. Suficient, marxem. Mireu-les. Suficient, colla, no podem deixar aquí. Avui guanyarem aquestes Barbies. Estic tan farta dels 10G? No els suporto més. No són les paraules. Constantment ens estan insultant. Hola, nois. Per què esteu tan enfadats? Per què preguntes? Perquè no podem suportar més aquests de la 10G. Sí, s'han rigut de nosaltres. No tenim la culpa de ser Kens. Mireu, noies, no hauríem de prestar atenció als de la 10G. No té sentit. Som Barbies i Kens, no com ells. Noies, els de la 10G només estan gelosos perquè no són Barbies i Kens. No són tan boniques com nosaltres. Tampoc tenen Kens. Quina sort que jo no sóc un Ken. Què? Què vols dir? Tu podries ser un Ken, ets amic nostre. Sí, ens podries protegir i així guanyaríem a la 10G. Però com? Jo sol? Ells són molta gent. Hauríem de fer alguna cosa nosaltres. Kep, què hem de fer? No farem res. Ho tinc clar. He decidit quedar-me com la Barbie. Jo també. Jo també. Jo també. Jo com Ken. I jo també. Mireu, colla, avui guanyarem els 9A Barbies. Hem d'esbrinar quina és la seva rutina. Però ja la sabem. Després de l'escola, van al parc. I passegen allà cada dia. I fan fotos. I tinc entès que també fan esport. Són de plàstic, no entenc com poden córrer. Doncs els començarem a perseguir pel parc. Després van a la cafeteria. I allà els atrapem. Sí, els atraparem. Agafarem els seus diners i comprarem un gelat. Escolta, quin gelat? Els hem de vèncer, saps? Sí, Jana, els atrapem a la cafeteria. No tornaran a l'escola després d'això. Genial, esperem fins després de classe. Noi, sóc el vostre amic, però crec que no és bona idea. Què? Prou! Vençarem els 10G! Ells ho arreglen tot a cops de puny. Nosaltres no som així. Els hi demostrarem que som guais. Les noies de la 10G entendran que en Patrick i l'Art no tenen res a fer amb nosaltres. Els hi ensenyarem qui som aquí. Nois, menys parlar. Ja està, Diana, escriurem... Us esperem a l'entrada durant la pausa. Sí, a l'entrada. Diana, posa. Us reptem a una batalla. Digue'ls-hi que si són uns covards, millor que no vinguin. Si tenen por de nosaltres, millor que es quedin a casa. Ja ho he escrit. Diana, ara l'enviem a la 10G. Art, seràs el missatger. Per què jo? Art, la Barbie t'ha dit que ets el missatger. Doncs llavors agafa la nota i vés cap allà. Sí, Art, agafa la nota i vés al 10G. O vols que ens segueixin molestant? Ken, Art, porta aquesta nota als 10G i nosaltres ens encarregarem meticulosament. Tindran por de mirar-nos als ulls. Art, agafa la nota. Art, afanya't. Vinga, va, de pressa. Torna ràpid. D'acord. Dima, vens amb mi o què? Art, tu ets el missatger. Art, ens faràs esperar gaire més? Art, saps lluitar molt bé. Marusia, entreno des de fa 8 anys. Estic aguantant. Els hi hem d'ensenyar karate. Art, tu ets en Ken. No tinguis por. Només són estudiants i no et faran res. Ben fet, Art. Estira, hauràs de fer-ho amb en Ken, Art. Què passa? Què passa? Què fas tu aquí?
Us he portat una nota. Què? Què és això? Fem-hi un cop d'ull, a veure què volen. 10G, us esperem a l'entrada després de classe. Us reptem a una batalla. Si no sou covards, heu de venir. Què? Està clar, si no sou covards, ens veurem a l'entrada. Colla, mireu, nosaltres aquí pensant maneres de guanyar-los i ells ens repten a una batalla. Què poden fer-nos? Mireu-los i mireu-nos. No saben com de bé em moc. En Patrick és com en Jackie Chan. Pot fer moltes coses guais. Bli-blop, bli-blop. Kens i Barbies, escolteu. Hem de mostrar als de la 10G qui som. Mireu-me i repetiu després de mi. D'acord? Art, mira bé i no t'equivoquis, eh? Dime, jo ho puc fer. Estic preocupat per tu. Genial! Repetim una altra vegada. Podem fer-ho! No digueu que no us hem avisat. Sí, Kens, us empenedireu. Us ho ensenyarem. No teniu ni idea de com ens movem. Els nostres balls són els millors. Els meus amics Barbies i Kens us venceran fàcilment. Està clar, 10G? Veurem qui és més guai. Esteu preparats per la batalla? Sí! Sí! Doncs va, comencem. Barbies contra estudiants. Anem a cremar la pista de ball. Barbies, sou les primeres. Comenceu. Sí, els més dèbils els primers. Barbies i Kens, esteu preparats? Sí. Sí! Us ensenyarem el que és bo. Música! Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Barbies i Kens, estic molt sorprès. Vinga, estudiants, al vostre torn. Esteu esquiant o què? No, estan escalant una muntanya. No saben fer res més que fer servir els punts. Sí! Ja està! Doncs el nostre segon ball. El nostre ball era guai. Dona-ho tot! I tu també, Art. Sí, Marusia, sigues més flexible. Ho he fet tan bé com he pogut. Va, estudiants, ara Barbie i Kens anem pel segon ball. Música! Patrick, amb qui vas? Amb les Barbies i Kens o amb nosaltres? Estic entrenant per ajudar-nos a guanyar. Barbies i Kens, molt bé. Ara, estudiants, al vostre torn. 10G, la nostra cançó preferida. Fem-ho! No m'agrada. Buuuu! No m'agrada. Doncs a mi sí m'agrada, eh? Sí, mola molt. Kens, esteu bojos? Les Barbies i els Kens són millors. No hauríem de copiar-los. El nostre tercer ball. Música! Estudiants, estic molt sorprès amb vosaltres. Vinga, Barbies, Kens, el vostre torn. D'acord, estudiants, vinga, al vostre torn. Uau, això mola molt. Vull ballar amb ells també. Nois, espereu. Hem de guanyar nosaltres, no ells. Ho has sentit?
Fes-ho el millor que puguis. Lialia, ja parlarem després. Vaja. Teniu por, Deuge? Ho heu vist? Ens han vist ballar. I no es poden moure. Som Barbies. Recordeu, no podeu guanyar. Ho teniu clar, ja? Vinga, estudiants, és l'últim torn. Vinga, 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 vinga. Estudiants, a què esteu esperant? Va. Som-hi, nois. Oh, mare meva, quina batalla! No és divertit! Els guanyadors són... Nosaltres! Marúcia, ets com un hipopòtam sobre gel! No saps ballar! Sí, la música sonava en va. Lialia, eres com un vegetal que ballava. Recordeu, Deuge, no teniu cap possibilitat. Zero, no podeu guanyar. Recordeu, nosaltres som els millors. Què? Nosaltres som els millors. Jo puc fer karate. Està clar? Els vostres balls han sigut nefastos. No hauríeu d'acceptar batalles. Especialment tu, Júlia. No és just, pareu, no, ei, no sabeu ballar, nosaltres sabeu ballar. Pareu! Hem ballat millor que vosaltres. Bé, us penseu que sou els millors, però ja sabem que ho som nosaltres. Així que, nois, si creieu que les Barbies i els Kens són millors, feu like al vídeo i subscriviu-vos al canal. I premeu la campana! Campana! Adéu! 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 Ells reben polses amunt. Què passa amb nosaltres? Dislikes! No! Dislikes no! Polses amunt, nois! I us subscriviu! Que bo! Bé, bé! Ho hem fet bé!